València serà capital verda europea el 2024, segons ha anunciat la Comissió Europea este dijous en una gala celebrada en la ciutat francesa de Grenoble, que ostenta el títol este any. Fins a este moment, Vitoria-Gasteiz era l'única ciutat espanyola amb aquesta distinció aconseguida el 2012. 10 anys després, València es converteix en la segona ciutat espanyola en aconseguir-lo. La vicealcaldessa de València, al respecte, indica que la ciutat està posicionant-se en el mapa de les ciutats que es preocupen pel progrés i la qualitat de vida de la ciutadania. Y creo que estamos posicionando a la ciudad de Valencia en el mapa de las cosas buenas, en el mapa de las ciudades que se preocupan porque sus ciudadanos y ciudadanas puedan progresar, puedan avanzar, pero que además tenga una ciudad que tenga calidad de vida. Aquest guardó, dotat amb 600.000 euros, està promogut per la Comissió Europea des de 2010 per reconèixer els projectes i el compromís per l'ecologia urbana, alineats amb el Pacte Verde Europeu, l'Estratègia de Biodiversitat 2030 de la Unió Europea o els Objectius de Desenvolupament Sostenible de les Nacions Unides. València ha destacat en la defensa de la seva candidatura l'augment en la ciutat d'infraestructura verda, el seu model de mobilitat sostenible, la recuperació de l'espai públic amb la peatonalització de les seues places més cèntriques o l'alimentació sostenible, amb la seva horta i producció autòctona de fruita i hortalisses. Una ciutat mediterrània referent de polítiques verdes, segons el regidor Sergi Campillo. Som la primera ciutat mediterrània que ha aconseguit ser capital verda europea. I per a nosaltres és un immens orgull, perquè per fi el sud, per fi la Mediterrània europea, pot ser un referent de polítiques verdes per a tot el continent. La selecció de la ciutat guardonada s'avalua sobre la base de 12 indicadors ambientals, que van des de la qualitat de l'aire, el soroll, l'aigua, l'ús sostenible del sol, la gestió de residus, el reciclatge, el canvi climàtic o la mobilitat sostenible. Tot això en paraules de l'alcalde de València, Joan Ribó, coses a les quals els cap innovació. El tema de la capital verda no és una qüestió només de coses que s'han fet, sinó és una qüestió de coses que hem d'innovar. I a mi em sembla molt important introduir la innovació com un vector fonamental per a desenvolupar les polítiques verdes. El fet de que siguem finalistes ens dona una idea de que anem per aquest bon camí.